són baixes, aquestes. A veure si... Sí, perfecte. Merci, merci. Bona tarda a totes. David Fernández Ramos, el diputat encarregat de fer el discurs del ple d'investidura del 21 de desembre del 2012, començava dient aquell dia que aquell dia haurien mort 80.000 persones de gana i que l'any demà moririen 80.000 persones més de gana. Som allà mateix. De fet, ni tan sols podem dir si la xifra ha pujat o ha baixat, perquè molts països tenen censos només estimats de població i que poden ballar, de fet, d'uns quants milions. Per tant, entenem que continuen morint centenars de milers de persones només de gana. La FAO, l'Organització de les Nacions Unides per l'Alimentació, ja fa anys que ens diu que 30.000 o 40.000 milions d'euros l'any servirien per erradicar la fam extrema al món. Però no ho fem. Es va donar 30 vegades aquesta xifra als bancs nord-americans perquè continuessin funcionant. Es diu capitalisme, es diu sistema pervers i caníbal. I mereix que pensem si totes i cadascuna de nosaltres fem tot allò que està a les nostres mans i més per combatre'l. I per què comencem per aquí? Doncs perquè per aquí començava la CUP Alternativa d'Esquerres aquell dia. Aquell dia en què vam iniciar l'activitat política en aquesta cambra parlamentària, en una part dels nostres països catalans. I des d'aquell dia ens ha mogut exactament el mateix. Fer efectiu el dret a l'autodeterminació, fer real la independència i fer entendre que aquesta difícilment serà real si no cerquem una alternativa al capitalisme patriarcal. Sí, sistema patriarcal, que en traducció concreta és el judici que avui pateixen les nostres companyes a Palma, a qui demanen 4 anys de presó per manifestar-se a favor del dret a l'avortament. Sí, sistema patriarcal, en traducció concreta, són també les agressions sexuals que pateixen moltes dones al carrer, de nit i també durant les festes de la Mercè. Ens mou, per tant, exactament el mateix que ens movia aquell dia, aconseguir dotar-nos de nous marcs ètics, polítics i morals. La CUP Crida Constituent, que som aquí representant a més de 330.000 persones, venim de lluny, ho dèiem també aquell dia. En aquell moment, el trajecte caminat ens va portar a votar en contra de la investidura del president Mas. Poc després, el gener del 2016, vam donar 8 vots favorables a la investidura del senyor Puigdemont i 2 abstencions. I tot el camí recorregut, que ve de lluny, però també el més recent, l'hem fet bàsicament amb el nostre esforç, la nostra perseverança, la nostra militància i, sobretot, la nostra paraula i la nostra coherència. No tenim massa més. No tenim poder, ni tenim poderosos. Tenim les mans, el nostre capital, i tenim una cultura política que volem preservar perquè prenem les decisions de forma col·lectiva i n'estem orgulloses. I sabem que algunes ens voldríeu jeràrquiques i subordinades, però som assembleàries i crítiques. Qui no estigui disposat a donar suport als pressupostos, que no em doni la confiança, deia vostè ahir mateix. Nosaltres mai no hem rebutjat la possibilitat de donar suport a uns pressupostos. No ho vam fer així durant la negociació dels passats mesos de maig i juny. Per això vam negociar fins a l'últim minut, sense gaire èxit, això és cert. Precisament per això, i com és natural, ara tampoc no rebutjarem d'entrada la possibilitat de donar suport a uns pressupostos que permetin cloure la legislatura. Que quedi clar, però, que votar aquesta confiança que avui votarem no els dona a vostès carta blanca per poder emprendre una pressió política que pretengui obligar a ningú a votar uns pressupostos en què no creu. Com vostè sap, com tothom sap, entre 2 persones i tampoc entre 2 grups, i menys encara entre 2 grups complexos, antagònics, amb moltes coses, la confiança no és unidireccional, sinó que és d'anada i tornada i es construeix. Sobretot entre grups que només compartim alguns objectius, però que no compartim una mateixa visió de la societat ni de la forma d'organitzar-ne els seus recursos. Es construeix, com deia, sobre l'intercanvi honest de parers i sobre la base de la disposició a arribar a acords. Per això responem ara mateix que és clar que estem disposades a donar suport als pressupostos, però com vostè o vostès poden comprendre, ben naturalment, no votarem uns pressupostos abans de veure'ls.
I tampoc votarem uns pressupostos que reprodueixin els pressupostos als que ja vam dir que no el mes de juny. Avui votarem que sí a la qüestió de confiança que vostè ha plantejat i ens obrim d'aquesta manera a la possibilitat de fer avançar aquesta legislatura que per nosaltres no pot deixar de ser excepcional, ja que és la legislatura en la que el poble de Catalunya ha de poder exercir, finalment, el seu dret a l'autodeterminació. Aquest és un dels principals sentits de la legislatura. Sempre ho hem defensat i creiem que així ho va entendre la majoria popular el passat 27 de setembre, ara fa un any. I és cert, estem també molt d'acord amb vostè, senyor president, quan ens diu que els pressupostos són un element clau en aquest tram final de la legislatura. Nosaltres també pensem que han de ser un element clau i esperem que contribueixin a construir aquesta cadena de confiances de què vostè va parlar ahir, en la mesura que siguin un instrument per tal d'augmentar la base social independentista, base social que necessita cohesió nacional i justícia social. Un instrument per consolidar una majoria social que identifiqui el projecte independentista amb un projecte que vagi més enllà d'un mer canvi de banderes, que vagi més enllà d'un canvi de legisladors i de governants i que es visualitzi per part d'una majoria social com un projecte econòmic, social i cultural orientat a la satisfacció de les necessitats d'aquestes majories i nascut de la voluntat d'aquestes mateixes majories. Han de ser, per tant, uns pressupostos que siguin una eina per guanyar el referèndum. I perquè puguem guanyar el referèndum d'independència, la idea de referèndum ha de poder estar associada a un projecte de progrés, un projecte de majories, un projecte orientat a beneficiar-les i no un projecte, com els 30 anys d'autonomisme, que estigui orientat a beneficiar i a protegir els interessos d'unes elites sovint corruptes i sempre compromeses amb el mateix status quo que justament ens ha negat el dret a l'autodeterminació, alhora que facilitava que els rics fossin cada vegada més rics i que la pobresa anés en augment. Per aquest motiu, insistim, els pressupostos poden ser per nosaltres també una eina molt necessària per portar la legislatura a bon port, però no qualsevol pressupostos. Necessitem, de fet aquest país necessita, uns pressupostos concebuts com una eina de redistribució de la riquesa i per tant que exigeixin major contribució a aquells que més tenen per tal de posar aquests recursos al servei de les majories i en especial d'aquelles que menys tenen. El català o la catalana més ric, perquè de fet Intermón Oxfam no revela el nom d'aquesta persona, posseeix tanta riquesa com les 155.000 famílies més pobres. El 2014, segons l'Ajuntament de Barcelona, el barri més ric de la ciutat era Pedralbes, amb un índex de 257 sobre una mitjana de 100. Mentrestant, el barri menys afavorit era Trinitat Nova, amb un 34,7. Això suposa una diferència de 7,2 vegades. Doncs bé, abans de la crisi, la diferència entre els dos barris, que també existia, era de 3,9 vegades. La diferència en crisi ha augmentat. La xifra és substancial i estalvia qualsevol comentari. El barcelonès té una renda mitjana per càpita de 18.100 euros i la comarca del Montsià, en canvi, 11.200. La xifra és substancial i estalvia qualsevol comentari. El rescat bancari ha costat més de 3.600 euros per habitant dels països catalans. Mentrestant, 57.000 milions d'euros és la xifra del frau i l'espoli fiscal als països catalans. La xifra és també substancial i estalvia qualsevol comentari. Si no es demana més a aquells que més s'han enriquit, també durant la crisi, a aquells que més tenen, serà impossible corregir la tendència a fer una societat en què cada vegada hi ha menys gent que concentra més recursos i en què cada vegada més gent es veu més exclosa i cada vegada hi ha més pobresa. Necessitem, aquest país necessita, uns pressupostos que posin dics de contenció a les polítiques d'aprimament dels serveis públics i de privatització, d'allò que és propietat de totes i que hauria d'estar al servei de totes. Nosaltres som materialistes, però no som materialistes vulgars. Nosaltres creiem en l'economia moral, una economia basada en l'equitat i en la justícia, basada en els principis de la cooperació mútua per sobre del lucre personal. Les persones no som mers agents econòmics, no som una massa anònima que compra, que ven, que consumeix, sinó que som persones carregades de necessitats materials i també morals.
Nosaltres considerem que en l'activitat econòmica i en la intervenció pública sobre l'economia hi ha accions legítimes i n'hi ha d'il·legítimes, com fer-se milionari amb la gana de la gent, o consentir amb mesures austericides que la gent passi gana i que vegi la seva condició humana arrossegada per terra. Això demanarem al govern a l'hora d'aprovar uns pressupostos. Començar a revertir les polítiques nefastes que han conduït a que els interessos privats posin cada vegada més les seves lògiques de maximització de beneficis, allà on caldria un blindatge que exclogués aquestes lògiques i es centrés en el servei públic, gratuït, universal, perquè la sanitat i l'educació són drets, no són mercaderies, perquè la salut, l'educació, la pública, és un bé preciós, que no pot estar al servei de lògiques de beneficis, que no pot segregar per sexes i que no pot estar en mans de congregacions religioses. I recordeu també que un dia potser podrem fer una romeria als terrenys de la Caixa per recordar que un dia va perillar la independència per un govern que va confondre el mandat del 27 de setembre amb aprovar sí o sí operacions especulatives buides d'interès social. Estem parlant de Barcelona World. Fem un reset, deia vostè, i demanem-nos si volem continuar. Nosaltres sí. Per tant, deixeu d'alimentar aquells que pensen que s'haurien d'haver corregit els resultats electorals del 27 de setembre, aquells que clamen vendetta contra la CUP, aquells mals assessors que us deien que si ens estomacàveu ens eliminaríeu. Treballem. Culminem la legislatura i fem allò possible per tal que pugueu, com vostè i vostès, imagino, desitgen, governar bé. I governar bé vol dir posar tots els mecanismes al servei de l'autodeterminació del nostre poble i del seu exercici concret. Governar bé és culminar la legislatura havent articulat la primera fase del procés constituent, la que mostrarà que la República serà popular. No hem vingut a parlar de nosaltres, però sí que necessitem que el país ens senti dir amb humilitat, però amb el cap ben alt, que nosaltres no som gent que faltem a la nostra paraula. I crec que vostès ho saben. Per això necessiten maquinàries generadores de relat per fer prevaldre la vostra veritat, per fer-nos quedar com gent que falta els compromisos, però sabeu que no és veritat. Però no hem vingut a parlar de nosaltres, i de fet tampoc de vosaltres. Ni hem vingut a replicar quins poden ser els motius reals del per què es va proposar la qüestió de confiança, ni hem vingut a contestar algunes afirmacions que s'han fet en els darrers mesos sobre si posem pals a les rodes o si mereixem o no tenir iniciativa política. No hem vingut a parlar de nosaltres, ni de vosaltres. Hem vingut a parlar d'alguna cosa que va més enllà de l'avui, de l'ara i de l'aquí. Hem vingut a parlar de llibertat, de poder popular i de justícia social. Entenem que hi ha les condicions materials i de context per fer d'aquest racó de la riba de la Mediterrània un espai de llibertat en una Unió Europea que tendeix més aviat a restringir-les. Una Unió Europea fortalesa, presó i camp de concentració vergonyant, que expulsa la gent que fuig de guerres, de gana i terror. Una Unió Europea que ja compta amb una desena de països en els que governa l'extrema dreta i que a poc en practica la xenofòbia i el racisme a escala institucional. Una Unió Europea que, sota el principi de no ingerència en la vida domèstica dels estats, acaba avalant vulneracions de drets humans i col·lectius. Perquè és també en clau feminista que denunciem aquesta Unió Europea, perquè cap política hauria de ser domèstica, privada o reservada només a l'arbitratge dels estats, perquè aquesta Unió Europea neix i es forja per reservar a l'àmbit privat, domèstic, conflictes que haurien de ser de l'interès de qualsevol institució democràtica. En aquest racó de la riba de la Mediterrània, uns països catalans esdevenen per nosaltres projecte transformador i d'alliberament, perquè impugnar el règim del 78 és també impugnar el seu mapa, la seva cartografia de poder. La imposició de la prohibició d'establir llaços de cooperació entre territoris que ens voldríem caminar plegats. En aquest racó de la riba de la Mediterrània hi ha les condicions materials i de context per fer efectiu el dret a l'autodeterminació. Amb l'empara del dret internacional, amb la negació de la legalitat vigent a l'estat espanyol, però amb la determinació de les institucions i de la gent d'aquest país. En aquest país hi ha hagut mobilitzacions importantíssimes en els darrers anys. Les consultes locals per la independència, mobilitzacions als carrers, algunes de les quals van desbordar les capçaleres d'alguns partits polítics. I han cridat independència quan alguns volien que la gent cridés pacte fiscal.
En aquest país hi ha un batec que crida democràcia i que crida poder recuperar sobiranies furtades per marcs autonòmics, per constitucions reformades en ple mes d'agost i per tribunals executors de voluntats de partits. Perquè també hi ha hagut mobilitzacions que han desbordat el sindicalisme de concertació i de claudicació. En un moment en què l'agudització de la crisi i l'empitjorament de les condicions de les classes populars el que exigien era més lluita i més combativitat. I aquí tenim l'exemple de les companyes de les Càrnies, de la COS, o la lluita a les universitats que han portat a que un rectorat denunciés a 11 estudiants, professors i PAS, a 27 estudiants, professors i PAS, amb els que els demanen 11 anys de presó. Aquest és el sindicalisme combatiu, el que és contestat, per exemple, amb la crema del cotxe del secretari general de la CGT fa només uns dies. Perquè aquest és un país que potser no tot el que voldríem, però sí, molt més que molts d'altres, no ha parat de mobilitzar-se. És un país que es resisteix a oblidar que hi ha enterrats al fossar, de la mateixa manera que és un país que no hi ha dia que no tingui presents els morts que encara ens queden enterrats als vorals i a les fosses comunes. Recordem que només Cambodja té més desapareguts i morts per exhumar que l'estat espanyol. És un país imperfecte, segurament, però és un país que reacciona davant el racisme. És un país que s'estima la seva escola pública i que defensa amb dents la seva sanitat. Un país que ha defensat el territori, que ha defensat els seus rius i que ha recordat també amb mobilitzacions molt importants que ja no podem perdre ni un pam de terra ni una gota d'aigua. No és el millor país del món, però hi ha molta gent que treballa i seguirà treballant perquè el país sigui millor cada dia. I amb la gent i el país i amb una majoria parlamentària a favor de la democràcia hi ha condicions per celebrar un referèndum. Digueu-li com vulgueu, però digueu-li referèndum. Nosaltres sabem que en aquest estat espanyol no hi haurà via pactada per un referèndum, per molts motius. Perquè s'ha reiterat la demanda en diferents ocasions i s'ha negat. Perquè la majoria parlamentària al Congrés no ens reconeix la condició de nació amb capacitat de decidir. I perquè autoritzar un referèndum aquí voldria dir autoritzar-lo també al País Basc, i aquesta ja sí que és la fi definitiva del sistema polític espanyol hereu del franquisme. No hi haurà via pactada, perquè de ser-hi ja n'estaríem negociant la data de celebració. Junts pel Sí insisteix en la via pactada, Catalunya Sí que es Pot al·lega que se'ls dona la raó que fa temps que ells tenien. Insistiu en la via pactada, per nosaltres és una via inexistent. Fins i tot creiem que la majoria del país veu impossible la via pactada, perquè la majoria del país ha escoltat les declaracions dels portaveus dels partits amb majoria al Congrés. La majoria del país, la gent que espera un referèndum per arribar a la independència, no creu en la via pactada. Però, a més, per nosaltres, la via pactada és una via que corre el risc de desactivar la fortalesa de la mobilització. Corre el risc de situar l'imaginari col·lectiu en una lògica subordinada. Correm el risc d'avalar la manca de democràcia de l'estat espanyol. I el que caldria, justament, sumar gent a la denúncia de la manca de democràcia de l'estat espanyol. La virtut no és tant sumar a representants d'altres partits en la petició del referèndum, sinó que la virtut és sumar àmplies majories decidides i empoderades en la demanda d'aquest referèndum. La virtut és desmuntar l'excusa que han utilitzat determinades formacions polítiques per no afrontar la cruesa de la manca de profunditat democràtica de l'Estat i sumar àmplies majories de la població en la cerca de la resolució al conflicte polític i democràtic vigent a l'Estat espanyol. La via pactada és cosa vostra. En aquest camí, en el del pacte i el de la subordinació, no ens hi trobareu. Si us sembla, mentrestant, nosaltres mantindrem el tensor de la determinació i anirem posant efectius a la trinxera de la democràcia, que és la de la unilateralitat. La CUP Crida Constituent vam demanar posar el referèndum com a instrument democràtic de culminació de la legislatura el passat mes de juny. I parlem de referèndum, i no hi ha substitutiu, ni procés participatiu, ni consulta popular, ni noves eleccions plebiscitàries, ni eleccions constituents. Ja ho va dir vostè mateix ahir, referèndum o referèndum. Algunes veus han entès que el referèndum era una exigència de la CUP Crida Constituent. Situem les coses al lloc on corresponen per la seva transcendència. El referèndum no és, no pot ser i no serà partidista.
el referèndum és la via per dirimir de forma democràtica el conflicte amb l'Estat espanyol. El referèndum és donar a la gent d'aquest país la possibilitat d'expressar-se en el marc d'una pregunta binària. Vol que Catalunya esdevingui una república independent? Sí o no? En la història dels països i de les nacions, els referèndums d'autodeterminació o no arriben mai o quan arriben són una fita històrica. I el referèndum ha de ser el vector polític principal, el motor de mobilització i el carril central de la determinació de les institucions i de la gent a partir d'avui mateix. Un referèndum que ha de tenir totes les garanties i una fase participativa del procés constituent que ha de tenir els mitjans necessaris per poder fer front al boicot de l'Estat i que faciliti els instruments de participació popular òptims per posar les bases de la República. Una fase participativa del procés que es convertirà amb tota seguretat en la millor campanya pel sí a la independència, perquè posarà en evidència que obrim la possibilitat per decidir-ho tot. En el marc de l'Estat, en canvi, quedarà sense haver-hi marge per decidir res. Hem admès votar favorablement a la qüestió de confiança l'any demà en què vostè ha defensat la via del pacte amb l'Estat, via que tothom sap, vostè probablement el primer, i els senyors de Madrid alhora, que no té recorregut. I hem admès votar favorablement perquè cercarem totes les garanties per tal que si aquesta via no tira endavant, vostè i el govern que vostè presideix tirarà endavant i organitzarà un referèndum d'autodeterminació fins a les seves últimes conseqüències. Hem admès votar-hi favorablement no tant perquè fins ara haguem vist que es treballava en la direcció necessària per assolir la independència, sinó perquè hem vist que ara, situar l'eix principal de la seva acció política en allò que ha de dirimir de forma definitiva el conflicte que tenim a l'Estat, ens sembla bé. I nosaltres, ja ho sap, estem disposades a la unilateralitat i a la desobediència. Això vol dir que esperem que faci el que calgui per fer el referèndum, fins a les darreres conseqüències. Estarem atentes i vigilants fins que no es celebri, de la mateixa manera que treballarem amb qui calgui per celebrar-lo. Exigirem compliment sense repòs perquè treballarem pel referèndum sense repòs nosaltres també. En el proper debat de política general caldrà fixar data de referèndum d'autodeterminació, plantejar-se operatives, mecanismes legals i executius sobre el que sustentar-lo. Hem admès votar favorablement la confiança perquè la confiança no és un acte de fe. La confiança, com han dit vostès mateixos, no es vota i menys encara dues vegades seguides. La confiança, en el context d'un poble al qual se li nega el dret a decidir, només es pot basar en fets. Només es pot basar justament en la determinació a exercir el dret a l'autodeterminació, independentment del que facin justament aquells que ens neguen aquest dret. I anant un moment a aquells que ens neguen aquest dret, i en referència també al que es feia al·lusió ahir. La debilitat de l'Estat no és tant que no hagi conformat govern en tot aquest temps, o que tingui un govern en funcions des de fa 9 mesos. L'autèntica debilitat de l'Estat és que no té cap mena de proposta de resolució als dos problemes principals que té des de la transició: el conflicte democràtic amb les seves nacions i el sistema econòmic que ha propiciat que sigui un estat amb els índexs de desigualtat més alts de tota Europa, amb totes les rèpliques que això té a nivell material, a nivell ètic i a nivell moral. D'altra banda, cal recordar que l'Estat no és només qui el governa, no és l'executiu, no seria exactament això. L'Estat és l'exèrcit, l'alta magistratura, el poder judicial, l'entramat empresarial de l'IBEX 35, el que compra voluntats, el que construeix portes giratòries, el que juga amb deslocalitzacions i frau fiscal. L'Estat són també les seves clavegueres. I avui, més que ahir, el bipartidisme ha fet el búnquer més fort. Els artífecs del búnquer del 78 són els mateixos que el del búnquer actual. Els representants del búnquer, de fet, no tenim res a dir-los. Conflicte o conflicte, diuen. Fracàs o fracàs, res a dir-los. Però a les esquerres, els demòcrates, sí. I sabem que sou majoria les que veieu de forma clara que en aquest estat no hi ha marge i necessitem que representeu els valors que us són fundacionals. Això és tenir present que cal passar de la retòrica als fets i que cal que hi sigueu per guanyar el dret a la democràcia. Us volem del costat de la democràcia i no de la negació per part de l'Estat espanyol. Nosaltres volem i creiem que us hem de demanar determinació i fer que tothom doni la seva veu i fer que sigui ara quan parli la gent i que deixem de parlar nosaltres. Això és el referèndum d'autodeterminació, la clau que obre tots els panys.
Vostè deia ahir que a cada bloqueig de l'Estat cal una resposta catalana. Nosaltres diem que a cada bloqueig de l'Estat cal una resposta democràtica. I això era justament la declaració del 9 de novembre, la que ja preveia els cops de l'Estat i justament reclamava no posar-nos a la trinxera del cop d'Estat judicial, sinó treballar per bastir una trinxera de democràcia. Aquella declaració del 9-N forma part i segueix formant part de la cadena de confiances que vostès volen bastir. I és que ahir mateix vostè deia també que un dels principals compromisos és complir amb els mandats del Parlament. Sense complir allò que s'aprova, tampoc es pot governar bé. I és per això que en el camí cap al referèndum farem bé de complir allò que vam aprovar 72 diputades. I per tant, quan el Tribunal Constitucional suspengui la llei d'habitatge, resposta catalana o resposta democràtica. Més drets habitacionals i cap desnonament. Quan l'Estat negui l'operativa per acollir persones en cerca de refugi, resposta catalana en l'acollida de refugiades. Quan el Partit Popular denuncia persones per cremar de forma simbòlica constitucions, resposta catalana. Cap mosso d'esquadra perseguint d'ofici aquestes persones. Perquè trampejant la prohibició de lleis injustes, trampejant els requeriments que han fet els electes d'aquest país, que han estat investigats i encausats només per haver aprovat mocions de suport a les declaracions del 9-N al seu plenari, no creiem que arribem massa junt, massa lluny. Trampejant elegantment fins a la desobediència final, per nosaltres no. Confiem en la gent que no ha volgut ser còmplice de l'Audiència Nacional. Confiem en la gent que ja està treballant per un procés constituent. Confiem en les que faran tot allò que sàpiguen i més perquè la República no es dissenyi en cap despatx. Es farà al carrer i entre totes, amb les tradicionalment excloses de les preses de decisions importants. Confiem que aquest país, si se'l crida un procés constituent, popular i des de baix, sabrà assentar les bases d'una Constitució que miri a l'esquerra i a la dignitat. Confiem en les que no prioritzen interessos particulars ni de partit, ni somien en poltrones. Confiem en les utòpiques, en les que mai obriran titulars ni mai seran entrevistades per cap mitjà, però que tenen com a motor de la seva quotidianitat la defensa dels drets dels més febles. Confieu en les que han perdut ulls o en les que encara senten els dolors dels cops de porra perquè han sortit al carrer en dies de vaga general, en defensa de totes. Perquè potser creix el PIB i potser ha crescut en 5 trimestres consecutius, però també creixen les sol·licituds de beques menjador, creix la desigualtat en aquest país i la democràcia es construeix a les urnes, però també es construeix a casa, a les escoles i als hospitals. I els serveis públics de titularitat i de provisió públiques són indispensables perquè puguem establir les bases d'una república que sigui digna dels que ens van precedir en la lluita per la Segona República també a casa nostra. I emplacem a la resta del món a assistir com en la vella Europa hi ha valors que no són el nihilisme, ni la desesperació, ni el racisme, ni la xenofòbia, ni la por a les alternatives. Emplacem el moviment popular partidari de la democràcia a treballar pel referèndum i emplacem el moviment independentista a treballar pel sí al referèndum. De fet, el poble mobilitzat és l'única garantia que tenim. Emplacem el conjunt d'actors polítics i socials dels països catalans compromesos amb la democràcia a defensar el dret a l'autodeterminació, perquè el que avui és una demanda majoritària en aquesta part del país, demà ho ha de poder ser també el conjunt dels països catalans. Emplacem el conjunt del moviment internacionalista a que s'expressi en clau solidària, a que recolzi el nostre treball per obrir espais de llibertat en una Unió Europea fortalesa i negadora de llibertats, que la nostra llibertat serà també la seva. Que a la riba de la Mediterrània, en aquest racó dels països catalans, hi ha un batec que porta el nom de referèndum, república i independència per canviar-ho tot. Que a la riba de la Mediterrània, en aquest racó dels països catalans, la confiança està en la seva gent.